arbre, presentem les notícies. El llop està ferit. Connectem amb el nostre reporter. Come stop your crying, it will be all right. Just take my hand, hold it tight. Bona tarda, què ha succeït? Que un llop s'ha fet mal. Collet per guap. I què esteu fent? Curant-lo. Oh, I'm so small, you seem so strong. My arms will hold you, keep you safe and warm. Bona tarda. Saúl, des de l'escola Jesús Maria Josep. La papallona no pot volar. Connectem amb el nostre reporter. The snow glows white on the mountain tonight. Not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling. Què passa? Que no podria volar. I per què? Perquè se li ha tancat una ala. I qui l'ha ajudat? Nosaltres, les seves amigues. Let them see, be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them. Això és tot. Alex Sánchez, jo també. Els nens de del Club Barcelona de les carreres. Connectem amb el nostre reporter. Com anar la cursa? Bé. Com anar la cursa? Bé, perquè estic una mica de casa. Com anar la cursa? Com anar la cursa? Bé, estem en plena forma, ja he guanyat. Com anar la connexió? Lluís García, Jesús Maria Josep, Barcelona. El pobre no té menjar. Connectem amb el nostre reporter. Que un pobre no té menjar. Com de solucionar? Donant-li diners. Donant la connexió. Òscar Vivancos, Escola Jesús Maria i Josep, Barcelona. Els pingüins s'han fet mal. Connectem amb el nostre reporter. All around me, I will be here, don't you cry. Els pingüins s'han fet mal. Perquè s'ha fet la neu. Ja. Això és tot, Sofia Davis des del Pol Nord. Això és tot per avui. Bona nit, fins demà.